Clar, jo us presento una experiència. Una experiència d'aula, que és l'última, és la darrera que he fet. I que crec que resumeix molt la idea d'agafar la programació i la robòtica no perquè prenguin tecnologia directament, sinó com a excusa, com a mitjà per treballar altres capacitats. Us presento aquest robot, que és l'iSoy, el teniu aquí. El teniu aquí, és mono, eh? Pobret, se m'ha fet mal i ha perdut una cella. Però bueno, ja es curarà. El deixo aquí. Bé, la idea és que aquest robot és un robot que s'ha fet aquí, bueno, s'ha fet a ell. I és un robot que dins té una Raspberry Pi, no sé si coneixeu, és un ordinador net i tal i qual, i la gràcia que té és que es pot programar amb Scratch. Què fa aquest robot? Doncs mou el cap, obre i tanca els ulls, li canvia l'expressió de la boca i aquest cor d'aquí doncs, canvia de color. D'acord? També té tres sensors de tacte. Bueno, és un robot. La idea és que amb aquest robot puc treballar emocions. És un robot social emocional. I què fem? Doncs inspirat en una experiència que es diu Programa tu obra, que la fan a la Comunitat Valenciana, vam decidir fer obres de teatre amb robots. I aquí us presento els nens i nenes de quart. El dia que van conèixer el Diego, que el teniu allà dalt, el Diego és un dels creadors d'aquest robot que ens va venir a veure, i bé, vam fer una entrevista. Ell va, una frase molt bona que sempre repeteixo d'ell és com vas decidir que eres inventor? No? I ell diu, bueno, per inventar, diu, primer s'ha de desinventar. I tot el que... Què vol dir desinventar? Diu, sí, per exemple, agafes el rellotge despertador d'alarma que tens a casa i agafes un martell i fots pa! I te'l carregues, no? I llavors mires com està fet. Clar, aquí jo suava pensant, les famílies demà que em miren, s'encanen sense vida despertadors. Bueno, en fi, mira com funcionen les coses de dins. Després va suggerir que en lloc de un martell podies fer un tornavís i quedar més fi, no? Veure com funcionen les coses. Així van conèixer el robot. I aquí van crear el guió. Classe de llengua. Clàssica, que doncs crear el guió de l'obra de teatre. Aquí, en aquest procés, sí que hem fet servir l'espiral del pensament, és a dir, quan creen el guió, ensenyen el guió als companys, es fan comentaris, torna el guió, el refan i el... s'entén, no? El comparteixen i tornen a... fins a arribar a la versió final. I aquí dissenyen les disfresses. Dissenyen les disfresses, vam fer tres impressions i van triar tot de personatges. Tot de personatges. Sí. Hi ha un drac, un cavaller, un lladre, un policia, una sirena, Batman, Catwoman, diversos. I un cop ho teníem fet, clar, com fas? Són nens de quart de primària, com fas la disfressa? No? Com la fas? Doncs cosint. Les meves dots de costura són espectaculars i per això vam decidir convidar a àvies i tietes d'aquests nens i nenes. I les àvies i tietes d'aquests nens i nenes ens van ajudar a cosir les disfresses. Van venir durant quatre sessions, clar, van flipar. Ai, que mono, vam fer una disfressa per això. I després, clar, van veure... Clar, el problema que tenien és que havien de seguir les indicacions que els havien donat els seus nets i companys de classe, no? Amb la qual les disfresses són molt interessants. Aquella dona que està allà dalt, la veieu? Està fent una disfressa del Batman. I em va venir i em diu, amb un full imprès, no sé què té un full imprès allà, diu, saps què? M'ho explicaven això del Batman i no sabia què era el Batman. I l'altre dia passejant vaig veure una botiga de còmics i vaig entrar i vaig preguntar a aquell noi, escolta, qui és el Batman? I clar, a mi m'agraden molt els còmics. I depèn de la tenda que vas, clar, el tio li va dir, quin Batman? El oscuro, el negro, el del... I li va fer una... Bueno, van fer una cosa que s'assemblava al Batman. I aquí programem l'obra. Vaig fer una fitxa on hi havia el resum de les instruccions, perquè és una extensió d'Scratch on explica què s'ha de fer i tal, vull dir, què és cada bloc. En realitat me l'hagués pogut saltar. Ho vaig fer per una mica de seguretat. No? I els hi poso aquest document escrit que segurament potser el necessitaran dels 20 i pico nanos, potser... Treballen per parelles, eh? Parelles i grups de 4. Potser un parell ho van necessitar, però no feia falta. El que no us he explicat és que aquests nens programaven des de tercer amb Scratch, és a dir, coneixien Scratch, havien fet unes 16 sessions de videojocs i a la següent, en l'obra,
i programadora, i aleshores si no fas un parell de vídeos, però de parlar ja. No he dit que també dissenyen els decorats, eh? Música de l'orquestra Firluche. Doncs aquí teniu el resum visual de l'experiència i ara el que tothom està desitjant. The very best. Com queda això, no? Vale. Vale. Doncs, ai, mira. Hola. Anem a veure. Imaginació. Seria el primer punt de l'espiral, doncs ara tot, sisplau, imaginació. I dius, ai, és que em sembla que no ho he acabat de sentir bé. Bueno, que quasi no s'entén el que diu, no? Bueno. Sort que he portat eines per obrir la porta. Sempre m'atrapen, però avui segur que aconseguiré el botí. Vaig a vigilar una mica aquesta zona. Diu vigilar, però volia dir vigilar. Oh. No un policia hem anat a amagar abans no em vegi. Abans no em vegi vol dir no, abans no em vegi m'haig d'amagar, eh? Que he sentit un soroll. Crec que he sentit un soroll. Uf, flota. Representa que no el veu. Ui, això acabarà malament, m'ha sentit. Aquest seria un fragment. Ballarina i professor. Hola, Jordi. Ja estic aquí, però... Ja estic aquí, però... Però tu ets...
Però què? Vull dir, què? Què passa, Laia? Què passa, Laia? És que... És que... És que no em surt el ball. No li surt el ball. Ho fas fatal i faré el ridícul. Faré el ridícul. Però... Què dius? Ho fas molt bé. El llac dels cisnes no és res sense tu. El llac dels cisnes no és res sense tu. No. No ho sé fer. No. Que ho faci la Maria o la Anna. Al final ho fa, eh? Ara, ara. Atenció a aquesta història, eh? La Catwoman és la que té el logo vermell. Un dinar excel·lent. Un dinar excel·lent. Carinyo. Carinyo. Vés a rentar els plats, sisplau. Li diu, vés a rentar els plats, sisplau. I atenció a la Catwoman. Tanca els ulls, els obre. Tanca els ulls. Els deixa mig oberts i diu... Perdona. Perdona. Avui et toca a tu. Avui et toca a tu. Es gira, diu... Ahir els vaig rentar jo. Espera, faig una pausa aquí al vídeo perquè us explico la història del guió. La història del guió és que... Bueno, al final... O sigui, l'escena continua i li diu, ets més lletja que el Joker, ets no sé què. Es barallen i és al final diu, ostres, m'he passat. I diu, va, perquè li diu, vés-te'n d'aquí i es separen, no? Li diu, va, em perdones? I li diu, sí, i avui rentem els plats plegats. Oh. És que los superhéroes com són. Atenció a la Guàrdia Civil. Atenció, que t'esperaus, eh? Ah, no, encara no, encara no. Bajo el mar. Aquest és molt divert. Hola, com et dius? Hola, com et dius? I el submarin... Em dic Lluc. Em dic Lluc. I tu? I tu? Em dic Fiona, què fas aquí? Em dic Fiona, què fas aquí? Què fas aquí? Vinc a buscar el tresor de la ciutat perduda. Ve a buscar el tresor de la ciutat perduda. Ah, típic. Però no sé on està. Però no sé on està i fixa-vos que es posa trist. Si vols et puc guiar. Et puc guiar? Jo sempre he viscut al mar. Jo sempre he viscut al mar. I atenció ara, eh? Molt bé. Emma. No es mira. De com som-hi. Genial. Som-hi. Em sembla que està molt a prop. Aquesta és molt èpica. Drac. Drac. Escolta'm bé que et vull dir una cosa molt important. Escolta'm bé que et vull dir una cosa molt important. Què vols, cavaller? Què vols, cavaller? Per què em despertes? Per què em despertes? Estava fent una petita migdiada de 32 hores. Una petita migdiada de 32 hores? Vull lluitar amb tu per salvar el poble. Vull lluitar amb tu per salvar el poble. Però què dius tu ara? Què diu? Si jo sóc vegetarià. Si sóc vegetarià? Però ara què ho dius? Però què ho dius? Puc fer una excepció. Puc fer una excepció. Prepara't per lluitar a pedra. Prepara't per lluitar a pedra, paper, tisora. I jo crec que això... Ja està. Aquestes serien les tres obres. Això... Ara sí que és... Aquesta ja és l'última. Aquesta experiència que hem fet a l'escola l'han fet més de 100 centres educatius, sobretot de secundària, a la zona d'Alicant, i s'han congregat al final en un projecte que munta una gent que es diuen el Calidoscopio, que organitzen una trobada, un tipus concurs certamen, on tots els nens van a fer les seves obres de teatre. La primera vegada que es va fer l'any passat, una cosa molt interessant, que també té certa gràcia, era que
Allò de fer-ho com ho heu vist aquí, que hi ha dos robots que interactuen entre ells, com que els centres només tenien un robot, la interacció era actor-robot. Vale? Hi havia una molt xula, el robot era el doctor, i entrava una noia que estava malalta. Siéntese, senyorita, la voy a escanear, no? I coses així. I... Per què? Perdona. El ponente se va bajo la mesa. No, us porto perquè veieu... com va quedar una de les disfresses, la disfressa del cantant. No? Una de les celles es va perdre en el moment de posar i treure... De fet, crec que va ser el del submarinista o el del Batman, però queda... Quieto. No em digueu que no. Quina cucada. El barret se m'ha trencat una mica pel transport, però... La idea seria aquesta. Fixeu-vos que les àvies van pensar en deixar el forat del mig, perquè quan es posa trist o es posa content, quan canvia, a part de canviar l'expressió dels ulls i tal, també li canvia el color. Quan està enfadat, en el vídeo s'aprecia molt poc, però quan està enfadat es posa vermell, quan està trist es posa blau... Bé, i seria això. És una idea, fer servir la programació i la robòtica sobretot el que ens permet és això, no? Oferir una nova manera de pensar i treballar diferents tipus de pensament. Moltes gràcies.